Bé, la primeríssima actuació va ser en una obra de De Falla, el Retablo de Maese Pedro, el 3 de gener, si recordo bé, de l'any 58. Jo havia fet 11 anys, un parell de setmanes abans, i això va ser l'inici de la meva trajectòria artística, personal i professional en aquest Gran Teatre. Maquillar-te et relaxa. En canvi, si t'hi fa una altra persona, una certa tensió la tens. Puc entendre que hi hagi persones que prefereixin fer-ho ells per aquest fet, perquè els relaxa fer-ho ells mateixos. M'has tret un parell de mesos de sobre. El Retablo de Maese Pedro és una espècie de joc on surten titelles, surt Don Quijote, i surt aquest nano que una mica porta el fil de l'acció. I és una obra divertida. Soc conscient que en aquell moment hi havia una certa inconsciència per part meva. I potser també aquest talent natural que jo tenia ja en aquell moment, potser doncs, pel teatre o per la música, l'instint teatral que probablement va néixer en mi. Josep Carreras tenia una veu de tipus sopranil, com és normal per l'època, i a més se li veia a més una certa musicalitat i ja cantava bastant quadrat amb la partitura, tenint en compte la seva edat. Jo vaig tenir la sort que em vaig preparar molt bé. La meva professora, la senyora Magda Prunera, em va preparar molt bé per aquesta actuació. I això em donava una certa confiança i veia les coses amb molt d'optimisme. Va haver una mica de cosa, que hi va haver un semi plantada de l'orquestra, perquè el director era el Iturbi, em sembla que era, que tenia bastant mal geni, això em va estar bastant desagradable, i va haver un moment que va aixecar la batuta i la gent, ningú va més. I bueno, va mobilitzar tothom, no? El delegat de l'orquestra, el senyor Pàmies, i bé, jo pensava que el nen es posava a plorar aquí, perquè era un nen. El nen es va seure a terra i va esperar que acabés la tormenta. En el gener del 58 es van fer dues representacions d'un programa Falla. I el record que en tinc, a més del mestre, en aquell moment excepcional, José Iturbi, tinc el record de que venia a cantar la part del Trujaman un nen de 11 anys, i el record que en tinc és primer que ho feia estupendament i després que venia amb el seu pare, que l'acompanyava vestit de guàrdia urbana. Jo crec que tota la família ho vivíem d'una manera com si l'actuació la tinguéssim tots, no? I el recolzament i la que vaig rebre per part de la família ja des d'aquell primer moment va ser extraordinari. I això va anar increixent al llarg de la meva trajectòria professional. El fet de que en Josep i jo siguem parents, en aquest cas oncle i nebot, penso que ens ha ajudat molt. Primer perquè tant ell com jo hem sapigut en el moment de la feina que la relació familiar no hi entrés. No? Recordo, evidentment, el meu debut amb ell, l'any 94. Després recordo també el meu debut al Liceu amb ell, amb el paper d'Eslai. Era el primer cop que ell tornava a cantar al teatre després de que es cremés. Va ser una nit màgica, fantàstica. La veritat és que Eslai és una òpera molt complicada. Recordo que va ser doncs, un procés complicat i llarg, però el resultat va ser magnífic. La relació en un escenari entre un cantant i el director d'orquestra ha de ser especial perquè funcioni. S'ha de respirar junt, s'ha de sentir les frases de la mateixa manera, etc. No? Si no, no funciona. Mi
manera, nano tenia veu de contralto, el que es diu de contralto. I normalment, els nanos que de petits, o sigui, abans de l'adolescència, són contraltos, després es converteixen en tenors, i els que són sopranos, o sopranos inclús molt agudes, són barítonos o baixos. Llavors jo era contralto i em vaig convertir sortosament en tenor. Jo crec que la meva és una veu de tenor eminentment líric, però independentment del pes de la veu o de la qualitat de la veu en si, crec que jo he pogut afrontar una sèrie de personatges potser més per temperament que no pas per pes vocal. Em sap greu no haver cantat a Lohengrin. Una de les coses és perquè jo crec que per cantar el repertori wagnerià s'ha de tenir una padronança absoluta en l'idioma, en l'alemany, i també doncs, perquè es necessita un tipus de veu bastant específica, un tipus de veu heroica, i que potser jo no era, la meva no era la veu ideal per personatges d'aquest tipus. A nivell purament íntim, a nivell personal, jo no em veig com a Duque de Mantua, i potser tampoc em veig com Don José, encara que em veig més Don José que no pas un home que es deixa transportar per tota una sèrie d'emocions i de passions, més que no pas el Duque de Mantua. Però jo potser em veig més Chenier, o potser em veig més Ricardo del Ballet Màscara, o potser em veig més, en certs aspectes, Rodolfo de la Bohème.